I com deim aquí, d'una festa pegam una altra, que van de sortir de Nadal i ja entram dins Sant Antoni. Però mos és igual, perquè és una festa nostra, perquè nosaltres fem foguerons, tenim dimonis i menjam camp torrada. En el sumar podreu trobar la carn més fresca, tallada per professionals carnissers que hi dediquen sa vida, que en cada teada notes l'amor en la que és teada. També feim les nostres pròpies hamburgueses. Nosaltres picam la carn i feim hamburgueses de vedella, de porc i de pollastre. És temps d'espinegades i en el sumar també podreu trobar la verdura més fresca. No només perquè tinguem la gelera a 1 grau, sinó perquè cada dia anem a cercar-la per així oferir-te la millor qualitat. Nosaltres també som persones com tu. També feim sobrassades, feim llonganisses i feim botifarrons seguint la recepta tradicional dels nostres padrins. I com no, s'ha d'acompanyar una bona torrada amb una bona copa de vi de bota. Com aneu en el sumar, no t'ho perdis.